Aquesta setmana arrenca el període de preinscripció per al proper curs escolar. Gairebé 1.000 nens i nenes accediran a P3 i a primer de primària i uns 800 alumnes de sisè de primària hauran de fer-la perquè no estudien a centres amb continuïtat. Les novetats d'enguany són canvis en els criteris de baremació. Cal destacar que els germans passen a tenir 50 punts en lloc de 40, els punts per discapacitat ara seran prioritaris i altres aspectes com la condició de víctima de violència de gènere s'afegeixen com a complementaris. Tant a nivell local com a nivell general, doncs, evidentment treballem en el marc del Pacte contra la Segregació Escolar de Catalunya i que l'objectiu net, clar, és una escolarització equilibrada tant com sigui possible. A més, amb aquella mirada posada a l'educació a 360, en l'educació a temps complet, i per tant aquesta és la ciutat que treballem transversalment, una ciutat que volem que sigui educadora. Quant a les places inicials reservades per a l'alumnat de necessitats educatives específiques, a infantil se n'han reservat 2 per grup i 3 a l'ESO. Avui comença la preinscripció per a infantil i primària i el proper dimecres per a secundària. Ambdues tanquen el 21 de març. Al mes de juny es publicarà l'oferta definitiva i la llista amb les assignacions definitives de places.